dia, bona vesprada a totes i a tots. I més que res, donar les gràcies i la benvinguda a l'Ajuntament, a l'Ajuntament de Montitxelvo i a l'Educació per haver fet possible este acte. I sobretot, com a IEVA, com a Institut d'Estudis de la Vall d'Albaida, sí que volia deixar constància d'aquest esforç que les entitats com la que ara estic presidint estem duent endavant a l'hora d'organitzar actes com aquest, i si no fos per el suport dels ajuntaments de la comarca i d'institucions com la Diputació, en aquest cas l'Institut de Magani, doncs seria difícil. Jo només vaig a explicar-vos un poquet com hem intentat organitzar aquest acte. En principi, estàvem intentant, com sempre, les nostres relacions amb les noves tecnologies són molt bones i estem retransmetent ara mateix en directe des de la pàgina web, des del Facebook del IEVA este acte, per a que aquelles persones que no puguen vindre puguen gaudir d'aquesta magnífica presentació. Comentar-vos també que el IEVA este cap de setmana té un poquet d'activitat, ja estarem, igual que estem ara així presents a Montitxelvo, demà estarem presents a Bullent en la inauguració de la sala de lectura, que ja hem canviat el nom i se dirà Ramon Caro, i també demà i el cap de setmana estarem presents en la Fira del Llibre de Bocairent com a capital cultural que ja ha tocat ser aquest any de l'Alcoi. Res més, jo donar les gràcies i m'agradaria aprofitar l'ocasió també per explicar que, igual que tenim els treballs d'investigació en els que Carlos Fuster ha tingut l'oportunitat de presentar aquest treball, hem editat la tercera edició i la tercera ja, dels treballs finals de grau. Ja hem duent 2 edicions, ho dic perquè és una manera també de vincular la comarca al món universitari i sobretot al món dels més joves. Res més i ja li dono la paraula. Gràcies. Un oblit. Al final intentarem, si algú des del Facebook fa una pregunta o algun comentari, li donarem pas des del Facebook. Molt bé, gràcies. Bé, de part de l'Ajuntament, agrair a l'IEVA per haver comptat amb nosaltres en Montitxelvo per a poder fer aquest acte, també a l'Institut Alfonso Magani, que també comptar en Montitxelvo, i de part de Montitxelvo estem molt agraïts per veure aquesta presentació, perquè crec que és la primera vegada que anem a presentar-lo. Es va editar per el mes de febrer, no, Carles? Per el mes de febrer. I per nosaltres Montitxelvo, un poble que fins no fa massa, fa 60 anys, vivien realment de la pansa i ha sigut el motor econòmic del nostre poble, realment és un orgull ara tindre aquest llibre que parla precisament de la nostra cultura de la pansa, del nostre rural, de la nostra forma de viure d'aquella època. En unes dates normals avui estaríem celebrant les festes del poble, la vespre de les festes del poble. La situació molt forta per segon any consecutiu estar en aquesta situació de que pocs actes podem fer. Aleshores, quan es va plantejar aquesta presentació, a mi particularment em vaig alegrar de dir, bueno, per almenys tenim un acte de pes, de solera, de categoria, podríem dir, i damunt un acte cultural manifestant que la cultura és segura, i així ho podem manifestar, i no n'hi ha, crec que millor època per a presentar-lo que és aquest llibre que ara, en un dia com avui, la vespre de festes. Ja res més, des de l'Ajuntament donem pas a Maria Josep Amigo, que pertany
vostè també en qualitat de membre de l'Institut d'Alfons el Magnànim. Després tenim el nostre amic Casimir no necessita massa presentació, és del nostre poble veí, mig de Montitxelvo, molt de tardet, però de Montitxelvo pràcticament també, tots el coneguem, alguns hem sigut inclús alumnes d'ell, per tant tenim una relació molt directa. I Carles, pues, igual, i Carles porta així visitant-nos des del 2012-2013, li vam obrir les portes a l'Ajuntament quan se va fer el projecte, li vam donar tot el que ens ha demanat i hem intentat sempre participar en tots els projectes que ens ha dut. Entre ells va ser l'iniciar la festa de l'Escaldà, la festa de la Pansa, va ser també un poc d'iniciativa d'ell, perquè així ja feia molt de temps, i la vam iniciar d'aquella forma sense saber massa què anava a resultar. I avui podem dir que és una festa i una activitat que la tenim prou arraigada així a Montitxelvo i espero que vagi continuant, perquè al final la nostra cultura, les nostres tradicions és el que ens donen aquesta identitat de poble, igual que haver sigut, per exemple, ara les nostres festes. Pues, sense més preàmbul, dono la paraula a Maria Josep, i moltes gràcies. Molt bona vesprada i moltíssimes gràcies als veïns i veïnes de Montitxelvo i també pot ser gent de la resta de la comarca, de la Vall d'Albaida, que avui ens acompanyen en aquest important acte cultural, com tu has dit, la cultura segura i crec que avui ho estem demostrant, així en aquest espai polivalent, Joan Climent. Moltíssimes gràcies al regidor de Patrimoni de l'Ajuntament de Montitxelvo, a Josep Climent, a Casimir Romero, de l'Institut d'Estudis de la Vall d'Albaida i, per descomptat, moltíssimes gràcies al protagonista d'avui, que no és un altre que Carlos Fuster, estudiós prolífic i divulgador del món de la pansa en terres valencianes, sobretot en les comarques de la Safor i de la Vall d'Albaida. Unes breus paraules perquè avui a qui hem vingut a escoltar és sobretot a Carlos. Jo volia dir-vos que des de la institució Alfons el Magnànim, en aquest període, des del 2016 al 2021, s'han publicat directament 189 publicacions, 159 llibres i 30 revistes, a més d'haver fet 8 reimpressions i reedicions. Estem molt contentes del treball que s'ha fet amb una edició majoritàriament en valencià per primera vegada en la història i traduccions importants, llibres claus dels nostres autors i les nostres autores i publicacions d'interès social i d'actualitat. Us invite a conèixer aquesta important producció editorial per mitjà de la web del Magnànim o de les llibreries, que són espais fonamentals per a la cultura escrita i de segur, que hi ha més d'un llibre, una finestra al pensament i a la reflexió que segur que us interessa. Panses a l'ombria del Benicadell té el seu origen en el treball que resultà guanyador de la 9ª edició del Premi d'Investigació convocat per l'Institut d'Estudis de la Vall d'Albaida en l'any 2012. Com molt bé expressa el pròleg que el catedràtic de la Universitat de València, Antoni Ferrando, aquest llibre corona una intensa trajectòria d'estudis lligada a la investigació i a la recuperació de la cultura de la pansa. Carlos Fuster forma part d'un moviment acadèmic i ciutadà que ha volgut cridar l'atenció sobre el conreu de la pansa i que el reivindica com a patrimoni cultural a preservar. Ell, des de fa més de 15 anys, s'ha vist identificat amb el llegat material i immaterial del que fins a penes 5 dècades representava uns dels principals mitjans de subsistència dels pobles de la Vall d'Albaida, com Rugat, Aielo de Rugat, Terratets, Benicolet i, per descomptat, Montitxelvo. Sobre el llibre en si hi ha a la taula persones que segur que poden parlar-ne molt millor que jo, perquè evidentment està el seu autor. Carles Fuster és llicenciat en Història per la Universitat de València, professor de secundària i a més de tutor a la UNED de Gandia. Va cursar estudis del màster de gestió de patrimoni cultural a la Universitat d'Alacant, així com de treball etnogràfic al Museu d'Etnologia de València. Ha publicat articles i llibres i ha destacat en l'àmbit del procés divulgatiu sobre el món de la pansa i és especialista i investigador en arquitectura rural a les comarques centrals. Jo, ell ho ha comentat abans, que encara no ha acabat d'estudiar tot el que hi ha. Això no ho tenia jo així anotat, però m'ho ha dit ell fa un moment, que encara té molt per davant d'aquest món per estudiar i per divulgar, i jo l'anime a que seguisca treballant en aquest sentit, perquè és un tema molt interessant i crec que en aquestes comarques ha sigut sempre pilar fonamental de les vides dels nostres avantpassats i crec que està molt bé reivindicar-ho.
Permeteu-me que faci de veres una última reflexió, que en aquest sentit crec que ja ho han comentat. Malauradament, la recerca dels nous cultius, el turisme, el sector terciari de l'economia i l'èxode de moltes generacions més joves a nuclis urbans més grans, és el que ha passat en molts pobles desmenuts, en busca de feina, i vinculat sobretot a altres factors, han fet que també el canvi climàtic com a colofó final ha fet que s'ha ficat en perill, evidentment, el conreu del moscatell i, en conseqüència, el procés de producció de la pansa. Un procés que, segons esmenta en el llibre que avui presentem, també una gran part de la població de la comarca desconeix, la qual cosa ens porta a parlar, en essència, d'una amenaça a una part substantiva de la vostra forma de vida, que és també una part de la nostra memòria col·lectiva com a país. Per tant, no puc més que felicitar a Carles de nou i agrair-li el seu treball i també a la gent que l'acompanya en aquest compromís impagable de sensibilitzar a les generacions més joves per fer-los valorar i estimar el llegat dels riuraus i la tradició d'escaldar raïm de moscatell per a fer panses, perquè gràcies a la seva vocació i al seu estudi s'està recuperant la dimensió col·lectiva d'unes tasques que ens individualitzen i ens atorguen sentit com a comunitat, com a poble, amb uns trets identitaris propis que s'han de preservar i que s'han de promoure. Gràcies, per tant, pel treball de Carles Fuster i gràcies a l'esforç de l'Institut d'Estudis de la Vall d'Albaida per incentivar la investigació en la comarca i l'Ajuntament de Montitxelvo, evidentment, per acollir-nos avui aquí en aquest acte i, a més, en vespre de festa, que crec que això és molt més important. Aquest detall tampoc el sabia i em fa especial il·lusió. Per acabar, qui diu que els llibres no aprofiten per a res, sabeu que hi ha gent que ho diu, podem contestar-los que, entre altres moltes coses, serveixen per a poder reclamar la dignitat dels nostres avantpassats i avantpassades i poder reclamar també la dignitat del patrimoni que ens llegaren. Em sembla que no és poca cosa. Moltes gràcies, per tant, a totes les persones que heu fet possible que avui estiguem ací a Montitxelvo presentant aquest llibre i, com no, moltíssimes gràcies, Carlos, per la teua feina. Seguís en aquesta línia d'enhorabona pel teu treball. Bona vespre. Pel que veig, així, els de Montitxelvo, com sempre, arreglen molt bé les escaldades. Veritat, Carles? Estan tots els objectes que fan falta per escaldar. Aquests objectes fa 14 o 15 anys estaven dalt del més amunt, en les andanes, allí podrint-se, un per ací, l'altre per allà, fins que conflueixen una sèrie d'històries que fan que es torni a posar en marxa l'escaldar com a demostració. Hi ha dues cosetes que vull comentar. Una és un moment en què Carles és xicotet i ell ve del Miserà i veu com escalda, veu a sa abuela escampant i això se li queda, no? I és una cosa que en els seus estudis ell sempre ho ha tingut, no? El moment d'escaldar. Per a ell és molt important això. Per a una sèrie de persones de la meva edat, jo estic prop dels 70, 60 tants, de la meva edat, i veig que així també n'hi ha gent de la meva edat i major, se'ns va quedar una olor molt bonica, que és l'olor de la sorrosca i l'escaldar. Té una olor molt especial. És una olor que no s'oblida mai. I després de 30 o 40 anys, quan el tornes a olorar, te venen al cap el germanet xicotet, amb els germanets posant pilonets en això, la mare escampant raïm, el pare escaldant, el iaio de bon matí. Mos ve al cap que quan arreplegaven la pansa, eixa nit dormíem en el riu Rau, perquè imagineu-vos 50 o 100 cabassos de pansa a punt de carregar. Dormíem en unes màrfegues de canyots allà en la... Tot això va fer que Carles vinguera ací a buscar riuraus i ens trobarà també a nosaltres, i tot això va fer que s'enjuntàrem i començàrem a escaldar en Montitxelvo, en Terrateig, després va afegir també Benicolet, Llautnou també, i després gent d'altres llocs, com per exemple el Fuir, Ròtova, Ador, Llutxent. I en Ador va ser curiós perquè vam fer una vegada una excursió d'herbes
i una de les persones que venia a buscar herbes tenia un riu rau sense fornal ni res, no? És dels pocs, bueno, ho explicarà Carles també, un altre llibre que té Carles ho explica, que la Safor abans d'Estrangers eren vinyes, era moscatell. El que passa que quan a la filoxera van plantar tarongers, però bueno, hi havia un riu rau sense fornal ni res. I el senyor que venia a buscar herbes li van dir: si fas el fornal, escaldem ací. I van anar i vam ajudar a fer el fornal i vam escaldar també un any en Ador, no? Bé, això va anar fent una bola, Federico, Joan Barreres, Roso de Benicolet, Llúcia, Josep, Juanjo, Pere, una sèrie de gent, i al final els dimonis de Trateix també, i al final van muntar una associació que es diu Riuraus del Vernissa. I la idea és seguir exactament com escaldar en 2, 3 o 4 pobles, i el que passa que en Montitxelvo no es van conformar en un dia. Ells comencen a fer festa el divendres per la nit, i tot el dissabte i el diumenge. S'ha convertit un poquet en una festa en les festes en les festes laiques de Montitxelvo. Després també dir-vos que Riuraus a la Vall d'Albaida no han tingut tanta sort com els Riuraus de la Marina. Carles fa en el catàleg, veureu tots els riuraus, però n'hi ha molts que no estan. Entre l'autopista, i s'han deixat caure. En Terratrès n'hi ha un, que és el del tio Camilo, Emília, és espectacular. Li queden només les 2 arcaetes, només les 2 arcaetes han aguantat allí, no? Unes són porqueres, altres són garatges, altres ha comprat algun anglès i els ha arreglat. I la diferència entre la Vall d'Albaida i la Marina és que en la Marina molta gent de fora ha vist en el riurau una forma de viure i l'han arreglat i han respectat la seva... Així, fins a fa poc, estaven molt abandonats, no? Jo volia dir-vos, els de Montitxelvo, que teniu una cosa molt, molt especial que no té quasi cap poble, i és que tenen una estufa de secar pansa, però quan plovia hi havia una estufa per secar pansa, i l'any passat estava a punt de caure. Ha caigut ja o no? No ha caigut, però si no fem alguna cosa caurà, segurament. Però bueno, ja en parlarem d'això. Res més. Dir-vos que sobretot definiria a Carles com un gran difusor del món de la pansa. El món de la pansa, als mitjans informatius, a les comarques centrals inclús, molt poca gent sabia què era la pansa, què era la producció de la pansa. I ell ha escarbat en tots els riuraus, i després també ha creat ja saben que ell és un col·leccionista, és un estudiós de riuraus. I quan algú troba una coseta, en si li ho envia, no? I jo crec que deus tindre una caixa gran de fotos i d'històries. Gràcies, Carles, per haver vingut a la Vall d'Albaida. Molt bona vesprada a tots. Moltes gràcies per totes les paraules, tant les de Josep com les de la vicepresidenta i les de Casimir, perquè m'ha mesurat una miqueta. No estic acostumat a que diguen aquestes coses. En realitat, aquest llibre jo he fet un poquet el que dic Casimir. Jo he investigat, he fet molta difusió, però sempre he dit el mateix, que és un projecte que és més d'una dècada. O sigui, investigant porten 13, 14, 15 anys. I sí que és veritat que n'hi ha un punt d'inflexió. El punt d'inflexió és aquest premi, aquest nou premi d'investigació que me dona a mi l'Institut d'Estudis de la Vall d'Albaida, i a més me'n recordo perfectament, era un 28 de desembre. Sabeu el 28 de desembre el que és, no? Pensava que estaven fent-me una broma. Estaven uns amics i de sobte em diuen: has guanyat el premi? I dic, mai havia guanyat un premi de res. I menys de, no sé, havia fet alguna cosa però molt testimonial i no sé, i em va sentir ben pagat, podríem dir. És un projecte que s'ha allargat. Este llibre, ojalà que hagués tingut abans, ja saben la gent del Lleva que s'ha tardat tant en publicar és per responsabilitat meua, perquè també va ser que es comences a investigar a voltes i és com si obris una caixa de fotografies antiga, que no saps el que vas a trobar-te. I vaig obrir una gran caixa, jo soc un foraster de la vall, però jo m'he sentit d'ací. També perquè
Montitxelvo, encara que forma part de la Vall d'Albaida, també forma part del Vernissa, que és eixa vall entre les dues comarques, i jo tinc un poquet d'arrels d'Almiserà, que també és la vall del Vernissa. I la veritat és que tot aquest projecte, que podia haver anat abans, però jo crec que al final tampoc passa res perquè hem fet moltíssimes coses. No només jo, sinó el que diu Casimir, moltíssima gent que n'hi ha així, l'Ajuntament de Montitxelvo, l'Ajuntament d'altres pobles, de Benicolet. Hem aconseguit, gràcies també a una línia d'ajudes que n'hi ha de la Generalitat Valenciana, que fer un projecte entre les dues comarques, ja no me'n recordo, 12 o 13 pobles que hem arribat a ser, fet un seguit d'activitats i hem fet moltes coses al final perquè la gent, senzillament, quan veig un riu sàpiga el que és. I després, aquestes panses que vos han deixat ahí en la caïra, aquesta cosa que és tan insignificant, aquesta cosa tan menudeta, doncs al final, aquesta cosa tan menudeta, primer, el que ha dit Josep, la de fortunes, que va donant molts mal de caps als nostres antepassats i antepassades, però va pagar les carreres en València, va pagar moltíssimes coses, va pagar deutes, també va portar desgràcies con la filoxera, que molta gent se va verdanar. Però bueno, si centramos en lo que vos diga, és un projecte que al final s'ha allargat i n'hi ha, per un costat, van fer un llibret de l'Escaldà, explicant un poquet algo molt bàsic. També van fer acabar, mentre es començava a investigar tot això del premi de l'Institut de la Vall d'Albaida, gràcies a Casimir, que jo vaig arribar un dia i me'n recorde, va vindre i me va replegar, no sé si va ser en Terrateig o en Montitxelvo, me va portar en la seva furgona per tota la vall, tots els que coneixeu, me va obrir sa casa, recorde que els dimecres, cada 2 setmanes n'hi havia un dinar en sa casa i anaves un dia i n'hi havia, me'n recordo una volta van vindre uns de la Universitat de València que venien uns estrangers a estudiar el sistema de reg d'ací de la Vall d'Albaida, però és que te trobes allí i de sobte entraven dos que venien d'Esporgar i venien vestits, i s'ajuntava una gent, però sempre des de, no sé, braços oberts de donar a conèixer. I recorde, i va ser la idea del documental, de captar, perquè vam veure que veníem un dia i al cap de 3 mesos igual havia faltat alguna persona que ens contava coses. I veiem, al veure que s'estava perdent, doncs van decidir fer el documental. El documental s'ha presentat en més de 100 pobles diferents. Se va portar a Argentina. O sigui, Casimir va presentar a Argentina, parlant de riurraus d'ací. O sigui, és algo molt... Després també vam fer una exposició, també en paral·lel al projecte, perquè trobàvem moltíssimes coses en algunes d'aquestes ferramentes que veieu per ahí. Després també l'associació, també el programa de les escaldaes, que això són molts pobles, és Ròtova, és Ador, Palma. Ha sigut una pena perquè la pandèmia que ha deixat tot també ha afectat la Xina, però hem aconseguit, i en aquest programa de festes s'ha fet de tot, s'ha fet coses de concerts, 1000 coses, perquè la cultura és algo molt important i és el que ens dona la identitat. I després una associació que estem lluitant. O sigui, són molt coses. Després, hi ha algo molt important, i he posat aquestes 2 fotografies que són molt importants per mostrar el que s'ha aconseguit. Les 2 fotografies són d'ací de Montitxelvo. L'Escaldà és algo que ha unit al poble, un poc el que ha dit Casimir, una festa laica. Però és que la imatge de que tots els anys, el dia d'Escaldà, se queda en la plaça del poble, crec que si baixa tota la gent en la banda de música, en els músics, tot el món que va participar, les escaldadores, les escampadores, tot el món, és algo que és, jo crec que és algo super... Ja va. Ara? Ja. Val. Eixa imatge de tot el poble baixant, del poble moviment, com canten els del Brimpàs, és que és espectacular i veure sobretot com tota la gent del poble Montitxelvo col·labora. En Benicolet ha passat igual, la gent col·laborant, en Terrateig el mateix, en Llangnau. Ha sigut la gent... El bo que té això és que han rebut recolzament institucional per part dels ajuntaments i per part de Diputació i de les altres entitats, però sobretot ha sigut la gent del poble. Ajuntar-se, fem una colla, baixem, i sobretot, mentre tinguem raïm, se podrà fer. Així que és algo molt important. Així un poquet, pues, bueno, ja parlant, iniciamos en el llibre, perquè jo crec que tots de la taula hem parlat un poquet d'això, d'aquest projecte global i tot això que hem fet. I sobretot, pues, per suposat, és un projecte impulsat, està molt bé, perquè, faig mentira, però jo crec que
per molts diners que se'n donen en premis d'investigació, no cobreixen ni el 10% ja no de les ganes que li poses. La investigació, podríem dir, està molt arraconada, entre cometes, i està molt bé que n'hi hagi els instituts d'estudis, que està molt bé que vagin de forma comarcal i que facin aquest tipus de premis d'investigació, premis del TFM, premis de beques per alguna cosa, perquè és una que almenys fa que els investigadors tinguem un al·licient, podríem dir. Sobretot l'al·licient també és, investigar està molt bé, però sobretot el que ens agrada als investigadors és després poder veure el producte, perquè no és cego, sinó és dir, jo crec, perquè jo no m'he inventat coses, sinó el que he fet és agarrar el que m'ha contat la gent d'estos pobles, ho he clavat ahí dins i que se dona a conèixer. I la veritat és que és d'agrair que el magnànim que aposta per llibres en valencià, que aposta per un llibre, perquè justament és que estem en la part de la Vall d'Albaida, la part de la Vall d'Albaida podríem dir més Josep Camarena, l'il·lustre historiador que era de Llangnau, parlava que la Vall del Verdissaria que eren els pobles silenciosos. I que eren silenciosos però perquè no se parla d'ells. La gent parlava de Gandia, del Gorja, els Centelles, la Vall Digna i el Monestir, o d'Ontinyent, d'Albaida, dels Durs, de tot. Però qui té que parlar de Terrateig? Qui té que parlar ningú havia parlat de Terrateig, de Montitxelvo, tots s'havien oblidat. I es va donar veu. I jo crec que aquestes coses, podríem dir, en el vernissa, tant del vernissa de la Vall d'Albaida com el vernissa de la Fora, hem trobat, podríem dir, en el Riurau, en l'Escaldà, una forma de recuperar l'orgull de la gent, l'orgull dels majors. I per això jo estic immensament agraït, perquè a més recordo que quan em van donar el premi de l'Institut d'Estudis de la Vall d'Albaida mateixa pensava, sí, això és un poble de 4 poblets que estan així, en un cantonet de la vall, que estan... Estos pobles d'este costat estan quasi més vinculats a la Safor que a la Vall d'Albaida. Entonces és d'agrair que se doni veu a aquestes coses. El nom del llibre, perdoneu-me el de Montitxelvo perquè la foto de la portada és d'un riurau de Terrateig, del poble del costat, però és que és el més majestuós que queda. N'hi ha altres molt bonics, com diu Casimir, a voltes, no per ser més gran és més bonic, este és bonico perquè és bonico, perquè té... I sobretot vaig voler vincular-lo al Benicarell com aquesta muntanya màgica que tenim en la Vall d'Albaida, que realment és això, els pobles que estan a l'ombria del Benicarell un poquet, i crec que era, i també havia fet un article, vaig fer un article també que era Panses a l'ombria del Montdúber, doncs me va parèixer molt... És algo perquè realment, i les muntanyes al final, avui mateix, en la Safor ha plogut, de repente s'han posat els núvols, i això que donava tan mal de caps, A veure? Ara sí. Pues la dita, si el Benicarell porta capell, o sea, estas dites que se repeteixen en la Marina, en el Montgó, en la Safor, en el Montdúber, etc. I és algo molt perquè realment passava això. Si estiguérem en setembre, avui el dia haguera sigut de tràfic, de córrer, de fer feina darrere per guardar els canyissos. En el llibre, després de, com sap, Maria Josep ha tingut 20.000 versions, perquè la primera versió tenia 700 pàgines, però clar, les coses són impublicables. I jo ho entenc, perquè jo mateix diria que això no... ningú s'ho té que llegir. Entonces, he intentat fer un llibre atractiu, un llibre acadèmic, al mateix temps que divulgatiu, que didàctic, i hem fet una sèrie de... Antoni Ferrando no ha pogut vindre avui, però Antoni Ferrando va ser el primer que va parlar en la vall de Riudaus, és de Benicolet, i el primer que va fer un treball eren uns estudis que el director era Manuel Sánchez Guarner, i va fer un estudi així en Benicolet, i Charo Cabrera va fer uno paregut en la Marina. I era la primera volta que s'estudiava ja no la història, sinó les tradicions, l'antropologia, les coses del poble, podríem dir. No era la història dels Borja o la història de les grans famílies o dels castells que sempre han sigut, podríem dir, coses populars, sinó era una faena. I és una faena que ha esdevingut en tradició, podríem dir, perquè ara quan fem, no sé, escaldem 300 quilos de raïm, no fem el que fem els nostres abuelos. I bueno, teniu una sèrie, teniu el pròleg, després teniu tota una sèrie d'apartats que parlen sobre la pansa, però sobretot m'hem centrat en el que és l'arquitectura, en fer una sèrie d'apartats. El pròleg, com vos dia, això que és el primer que va escriure,
en el que faig jo mateix ho dic, jo soc un foraster de la vall, soc un foraster però me sent ja que tinc certes arrels d'ací per aquesta investigació. En els agraïments hi ha moltíssima gent, perquè com dic, moltíssima gent ha col·laborat. És que si dic alguns me deixaré altres, però al final sempre la veritat jo el llibre li vaig dedicar a Casimir perquè ha sigut el meu tutor, podríem dir, i qui m'ha donat a conèixer i qui m'ha presentat al 80% de la gent perquè ell venia molts anys, el coneixeu ja, ell portava moltes dècades, ja no anys, fent activisme de tot. Activisme cultural, activisme ecològic, activisme agrícola. És una persona que jo crec que si tinguérem mitja dotzena de Casimirs, arreglem això no res, però això està claríssim. Idees? On vas? És veritat, en la vida he vist una persona en més, jo què sé, ell pot criticar una cosa, però és que critica una cosa i proposa 4. Jo soc al revés, jo critico 4 i proposo una. Ahí és cadascú el que és. Però és veritat, ell aporta solucions, si se li corre, sempre està pensant coses. Ell veu, no sé, veu que un home es fa major i que té les oliveres ahí mig abandonades, i ja pensa en anar a parlar amb els joves del poble, a veure si algú que no té feina, que pot traure's uns dinerets, a veure si pot anar ahí a cuidar-ho ell. És gent necessària, assassina. Anem al tema. Pues bueno, en el llibre, quan parla de la pansa, eixa foto, eixe gra de raïm moscatell, per suposat, el més dolç, que al final es converteix en eixa coseta menudeta a les panses. Jo sempre dic, que una pansa és algo insignificant. Però clar, una pansa és significant, però és com un gra de sorra. Quan ajuntes molts, recordo que Luis Silvestre, un amic que també és investigador i també fa coses, va. Ja, no toco res, ara ja vaig. Pues bueno, com us comentava, Luis Silvestre va fer una comparativa de lo que pesava la Torre Eiffel, els milers de quilos que eren, en la comparativa dels quilos que s'exportaven de pansa en un any. I al final era que la pansa que s'exportava un any eren diverses Torres Eiffel. És una autèntica barbaritat. La pansa que s'exportava des de les comarques centrals. La pansa va arribar hasta la Vila Joiosa i per el nord hasta Benimodo, hasta tota la zona de l'interior de la Ribera, va arribar hasta ahí. O sea, va ser com el boom de la taronja de després. El que passa és pues, això. Jo sempre dic que el verd del taronger ha tapat el verd de la vinya. Així en la Vall d'Albaida ha pervit un poquet més. I és això. El llibre té una part gràfica prou important, sobretot perquè les fotografies transmiteixen molt, i és el que al final la gent troba. Hem tingut moltíssima sort que en el Museu d'Etnologia, Andrés Marín és un dibuixant magnífic, és una pena perquè està a punt de jubilar-se, o perquè ja s'ha jubilat, i té una sèrie de dibuixos sobre tots els oficis que s'han anat, tots els oficis des del calciner, el del pou de neu, tot, i té uns dibuixos magnífics que hem tingut sort de poder incorporar-los al llibre. També després fotografies com a records familiars que ens han permès saber com eren els riuraus, els sequers. I sobretot, el riurau o sequer, una paraula d'ací de la vall, la forma de dir. Tu vas a la Marina i te diuen sequer, i sequer és l'era, podríem dir. Així sequer a voltes se diu també a l'edifici. Són particularitats que té la comarca i que és important també ressaltar-les. Les estufes, com ha dit Casimir, importantíssim. L'estufa que tenim, bueno, n'hi ha diverses, coincideix que en Montitxelvo té diverses estufes, Tarates no té tantes, però és una estructura, podríem dir, prou singular. Podríem dir que a riuraus n'hi ha prou, però estufes n'hi ha poquetes. I la veritat és que la d'ahir dalt és una pena com en l'estat en el que està. Al final van fer un inventari un poquet dels riuraus que n'hi havia. Van calcular més de 100. El que passa és que després, a l'hora de mostrar-ho, van fer una tria dels 25 més ressenyables, podríem dir. Són de diversos pobles, són de Llutxent, són de Rugat, d'Aielo, després Montitxelvo, Benicolet, etc. I el que hem fet és, en unes fitxes senzilles, per cada poble, s'ha fet això, els riuraus més destacables, podríem dir.
d'una forma senzilla perquè la gent pugui conèixer-los un poquet les característiques i les similituds que tenen. Parlant de l'estufa, jo així sí que feia propostes a banda de crítiques i fa algunes propostes com per exemple la incorporació dels pobles de la vall a la ruta dels rius-raus, que és una ruta que està sobretot en la Marina, que és un dinamitzador turístic. També coincidís, la Marina és molt més turística que la Vall d'Albaida, tenen més força els ajuntaments, però seria molt interessant. I sobretot fer una proposta que era la conversió d'aquesta estufa que tenim a Montitxelvo en un centre d'interpretació de la pansa. No museu, perquè un museu és una entitat molt major, però un centre d'interpretació en el que poder celebrar les escaldades, en el que poder que la gent se pot rehabilitar mitjançant una escola-taller, per exemple, que és molt interessant, un taller d'arquitectura tradicional. Se pot utilitzar des de les escoles dels més menuts fins als més majors per fer rutes interpretatives, rutes temàtiques, etc. Jo crec que és un lloc en un potencial molt gran i que ja aprofitem que està, suposo que això ho fan sempre, aprofitem que està la vicepresidenta per dir tirem una maneta a Montitxelvo perquè jo crec que és un projecte interessant i que se pot fer. Després, hi ha una sèrie se fa un estudi, s'intenten buscar els trets comuns que tenen, unes conclusions, també unes reflexions. El que se busca sobretot és mostrar a molta gent, sobretot gràcies, per exemple, si no m'equivoque, l'Institut d'Estudis de la Vall d'Albaida, als socis, cada soci té una còpia del llibre. També està clar que hi ha molta gent de Terrateig o Montitxelvo, no es donarà a conèixer igual moltes coses, però a la gent d'Albaida, d'Ontinyent, d'estos pobles, podran conèixer un poc més, igual que s'ha fet en altres projectes, com el que es va fer del vocabulari, no me'n recordo, el nom dels éssers vius, crec que es deia. Al final, jo crec que la tasca que tenen els instituts d'estudis comarcals, anar donant a conèixer el que tenim, els valors que tenim en cada vall i al mateix temps, recolzar gràcies al magnànim, poder arribar al públic en general, podríem dir. Després també un poquet de documentació de coses curioses, la Carta Pobla de Terrateig, i alguna documentació que n'hi ha que crec que és singular i aquestes coses sí que no s'han vistes perquè és el típic que està en un arxiu guardat en una caixa i mig abandonat, com aquell que diu. I també hem incorporat el documental que vam fer, que estava comptant ja, i és de 2015, ja té 6 anys, ha envellit prou bé, la veritat, encara està bé, i a través, adaptant-nos a les noves tecnologies, igual que estem retransmitint per Facebook, a través d'un codi QR se pot accedir al documental i també hi ha una sèrie de cançons que cantaven les dones mentre estaven fent la faena. És un llibre que intenta agarrar diverses coses, etnologia, paraules, etc. També fotografies, igual que Casimir diu que l'escaldar és algo molt olfatiu, perquè tens ahí l'aigua bullint, l'olor de la sorrosca, etc. També l'olor del raïm acaba d'escaldar, també l'escaldar és algo molt visual. La gent quan la veu, n'hi ha tot ahí, a banda de que després Casimir i Federico fan ahí el seu teatre, i ho fan molt bé, teatre és la bona paraula, de dir una recreació molt bé, molt explicativa i molt didàctica, molt bona. Jo crec que és un procés molt visual. Hi ha algo també molt destacable que en el que acaba el llibre són les paraules de la pansa. Són algunes paraules com, per exemple, això és un piló, però també és un dau, també és un tarumbet. Crec que són 8 formes diferents de dir la mateixa cosa depenent del poble en el que n'hi ha. Per ell també he vist que n'hi ha una ferramenta que només està en Montitxelvo, que són les forquetes. En unes branquetes per poder trencar... No, està el cable encara. I les forquetes són supercurioses perquè és algo que... És curiós perquè me'n recorde que en Montitxelvo les gastaven i en Terrateig no les gastaven, ni les gastaven ni les coneixien. És algo curiós. I al final això és saviesa popular. Això és algú que va pensar, mira, en comptes de... Jo recordo una dona que me contava que s'abuelo li feia didats de canya, perquè com s'escalda en lleixiu, i això és perquè no se fera malbé els dits. Algú va inventar això, i és algo curiós, són coses que estan... I hi ha una quantitat de paraules, per exemple, gafes. Les gafes no són les gafes, això són les gafes. És algo que es gasta. Aquestes són coses, com diu Casimir, que gent me va donant, algunes que me troben algun... Per exemple, és molt curiós,
perquè també, com ha dit Casimir, n'hi havia que fer nit al riu Rau conforme avançava, perquè ja saben com són aquestes coses. Així no se veu bé, però té una inicial, té una S. N'hi ha alguns que tenien nom, tenien números, perquè la gent a voltes furtava hasta això. És un tros de fusta, que no és res. Pues, això, n'hi ha molts detalls, moltes cosetes que jo crec que això que està bé que anem conservant. I res, només volia acabar la presentació en aquesta fotografia que també, bueno, n'hi ha tres fotografies molt interessants relacionades amb el poble. Una és la de l'escaldar en color, que està per ahí baix, no recordo ara on està, que ja us l'ha mostrat, que és de la segona o la tercera volta que van fer l'escaldar, que era allà en el riu Rau, en l'estufa, que això jo crec que és molt visual. Aquesta que teniu, que són tots de Montitxelvo, que després va ser el cartell de l'exposició i l'han utilitzat moltíssim. I després aquesta que veieu, que també la posa per ahí, que és este partit de futbol, que és una foto meravellosa. I és a mi em posa trist per un costat perquè el riu Rau es va enderrocar, el van desmuntar, però està molt bé perquè, igual que ara tenim a final d'agost, a principi de setembre, tenim aquestes festes que s'ha comentat Casimir d'ajuntar-nos tots, això pareix que era prou costum en els dies de Pasqua. La setmana de Pasqua, els dies de Pasqua, s'ajuntava la gent i aprofitaven. Eixe sequer, eixa era que tenia el riu Rau del Senyoret, per a jugar i ajuntar-se tots i fer un partit de futbol. I crec que és de les fotos que quan la vaig veure, no sé, crec que des del que vam veure, que ens encanta, però continuem buscant fotografies d'aquest riu Rau i que no ne trobem. Jo volia contar una anècdota que va passar en aquesta fotografia. Recordes, Carles, una exposició que vam fer fa 4 o 5 anys de fotografies en Montitxelvo? Sí. I va eixir aquesta foto i no sabíem quina època era. Jo vaig fer el xulo, no? Vaig dir, això són els de Montitxelvo jugant contra els de Terrateig. Se'n recordeu que Juanito Conill, el coneixíeu tots, el seguidor número 1 del Barça, no? Juanito Conill, que ens va comprar porteries i tot, i van organitzar un campionat de futbol. Nosaltres vam aplenar el bancal, vam aplegar el sequer i tal, entre Benicolet, Aielo, Montitxelvo i Terrateig, no? Jo vaig fer el xulo, dic, això són els de Terrateig jugant contra els de Montitxelvo. I una senyora, la sogra de Juanjo, la dona de Valentín, diu, Casimir, diu, vas errat. Diu, això és un partit de futbol de l'any 53 entre els de Montitxelvo i els de Castelló Rubat. Diu, aquests que van vestits bé són els de Castelló i aquests desarrapats són els de Montitxelvo. Sí, correcte. Sí que és veritat que és un riu Rau que tenia 24 ulls, 12, o sigui, 6 i 6, i enmig una vivenda, la del senyoret de Montitxelvo, i després tenia una estufa. L'estufa encara està a l'edifici. Sí, cau a la dreta. Sí, aquella la van tombar primer. Però clar, és una llàstima, no? Perquè només 30 anys abans que nosaltres ens hem reconscienciat d'això en Castelló. Ja. Va, continua. No, res, només en aquesta fotografia volia això un poquet, perquè crec que és transmit moltíssim, i és un poquet això, el poble de Montitxelvo on tenia un espai on poder jugar a futbol i fer altres coses, els típics dies de Pasqua, aquests dies que quasi hem tingut una Pasqua rara, i en això res més. Espero que compreu el llibre, els que ho heu comprat que el lliscau i que si ja no ensenyar-vos res, perquè jo sé que és complicat en aquests pobles ensenyar, però que sobretot que servisca un poquet per a que igual que jo he intentat difondre un poquet la cultura, doncs vosaltres, si tota la gent, jo crec que en aquest poble s'ha construït prou bé, la gent s'ha conscienciat que l'escaldar o alguna cosa és una cosa que no crec que costi tampoc econòmicament, serà l'escaldat, jo dic l'escaldat, després els actes se fan paral·lels, sí, però que en ganes de la gent del poble, en voluntarisme i tal, se pot, i al final és un poquet, totes les paraules que diu vosaltres, que ara a mi no m'ixen, però que hem de recordar, la privacitat hem de recordar d'on venim, és així. I ara sí que és veritat, ha hagut molta migració, molta gent de Montitxelvo que han acabat vivint en Gandia, en Ontinyent, en València o alguna cosa, i està bé,
també que quan torna l'estiu, que és la que torna al poble o alguna cosa, tindré algo de dir, ostres, això ho fem abuelo. I està molt bé dir, això ho fem abuelo, però el millor està a ensenyar-li al teu fill que dir, això ho fa abuelo, mira, ho fes i algun dia ho faràs tu. Perquè jo crec que tenim que, podríem dir, apretar un poc en aquesta transmissió del coneixement i que no es queden en el llibre, que no es queden en el documental, que la festa siga algo així, algo molt lúdic, molt bonico, en música, en danses, en ball, i al final és això, els valencians som únics en fer comboi, i l'Escalda és un comboi meravellós, i des d'ací també aprofite per a convidar a la vicepresidenta a veure si aquest estiu la nova normalitat d'aquestes coses, però jo tinc clar que quan torne la vida a ser, encara que sigui la nova normalitat, les escaldaes, així en Montitxelvo segur que se fan, i esperem que en la resta de valls es vegin molt bé, val? I moltes gràcies per haver vingut i mengeu panses. Sí, pues moltes gràcies, Carles. Ja, com estàs dient, la festa de la pansa, pues ja així tenim a la regió de Cultura, que ja pràcticament està la festa a ficar. Enguany serà, si el Covid mos deixa, val? Però bueno, igual anem a confiar que sí. El dia 3, divendres, començarem, que ja està programat, el divendres, no? Divendres, dia 3 de setembre, tindrem un concert amb Andreu Valor i la banda de música. Després el dissabte tindrem una altra coseta i el diumenge tindrem l'escaldar si el Covid realment mos deixa. I si no, escaldarem en casa en un perolet en cal que siga, perquè les panses van acabant-se i tenim que renovar-les. Pues donar les gràcies a Carles per haver haver comptat en Montitxelvo per a fer aquesta primera presentació del seu llibre, a Casimir per tota la seva saviesa, per haver vingut ací, i a Maria Josep també per haver-se acostat a Montitxelvo, que segurament es coneixeries un poc de nom, però no hauries vingut mai. Pues, això. I no, correcte, sí, perquè aquests 2 anys pràcticament han tingut poc per a moure'ns. I bueno, i a tots vosaltres per haver vingut a aquest acte, a l'IEBA també per haver comptat en Montitxelvo per a organitzar, als veïns, amics, a tots els que heu vingut i heu volgut acompanyar a Carles i a l'IEBA en aquest acte. Ja, sense més, pues, jo no sé com saben aquestes coses de protocol, però ja poc més. De dir, si algú vol fer alguna pregunta, si algú vol fer alguna consulta sobre el món de les panses, aprofiteu ara que està Carles, que està Casimir, que no se saben. Jo volia dir que només per una frase que vaig sentir jo en una escalda de Terrateig valdria la pena tot el que s'ha fet, no? És el tio Enrique Lagusil, és una persona que li agrada, és l'únic persona que llegia el diari quan jo era xicotet, s'interessa per tot, no? I diu, mai em pensava que podia tornar a veure escaldar, no? Aquesta frase, quan ell tenia 80 tants anys, és una frase molt vàlida. I així tenim persones com vostè, Trini, que vostè també, en certa manera, també li ha agradat molt que es torni a escaldar. I tots els anys és una de les capitanes de Montitxelvo. En agraïment anem a fer-vos un xicotet detall, senzillet, productes del poble, un poc de mel, panses sobretot i una poca mistela. Allà al fons, si porteu o si no, ho arreglegueu i ja està. I res més. Ja també un poc que passeu bones festes, els que sou de Montitxelvo i els que sou de fora, si voleu vindre no n'hi ha molt, però passejar-se pel poble, per la ruta a l'aigua i conèixer també un poc els riuraus de primera vista, també això fa festa, vindre i gaudir dels nostres paratges, de la nostra natura i sobretot del nostre patrimoni etnològic com és el riurau i tot el món del riurau, la pansa
i el conreu del raïm. Moltes gràcies a tots i bones festes.